Després, Jesús va baixar amb ells de la muntanya i s'aturà en un indret pla. Allí hi havia molts dels seus deixebles i una gran gentada del poble, vinguda de tot el país dels jueus, de Jerusalem i de la costa de Tir i de Sidó, per escoltar-lo i fer-se guarir de les seves malalties. Els turmentats per esperits malignes també eren curats. Tota la gent intentava tocar-lo, perquè sortia d'ell una força que guaria tothom. Llavors, alçà els ulls cap als seus deixebles i digué: «Feliços els pobres, perquè és vostre el regne de Déu. Feliços els qui ara passeu fam, perquè sereu saciats. Feliços els qui ara ploreu, perquè riureu. Feliços vosaltres quan, per causa del fill de l'home, la gent us odiarà, us marginarà, us insultarà i denigrarà el nom que porteu. Aquell dia, alegreu-vos-en i feu festa, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. Igualment, feien els seus pares amb els profetes. Però ai de vosaltres, els rics, perquè ja heu rebut el vostre consol. Ai de vosaltres, els qui ara aneu tips, perquè passareu fam. Ai de vosaltres, els qui ara rieu, perquè us doldreu i plorareu. Ai, quan tota la gent parlarà bé de vosaltres, igualment feien els seus pares amb els falsos profetes. Però vosaltres que escolteu, jo us dic, estimeu els vostres enemics, feu bé als qui us odien, beneïu els qui us maleeixen, pregueu pels qui us calumnien. Si algú et pega en una galta, para-li també l'altra. I si et vol prendre el mantell, no li neguis el vestit. Dona a tothom qui et demana i no reclamis res al qui et pren allò que és teu. Tracteu els altres tal com voleu que ells us tractin. Si estimeu els qui us estimen, qui us ho ha d'agrair? També els pecadors estimen aquells que els estimen. I si feu bé als qui us fan bé, qui us ho ha d'agrair? També ho fan els pecadors. I si feu préstecs als qui espereu que us donaran alguna cosa, qui us ho ha d'agrair? També els pecadors fan préstecs als pecadors si saben que en trauran un guany. Però vosaltres, estimeu els vostres enemics. Feu bé i presteu sense esperar res a canvi. Llavors, serà gran la vostra recompensa i sereu fills de l'Altíssim, que és bo amb els desagraïts i amb els dolents. Sigueu misericordiosos com el vostre Pare és misericordiós.